Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès. L'altra mirada de la jornada amb en Guillem Pujà. Doncs nosaltres, que per acabar el nostre programa una setmana més, anirem a fer l'altra mirada de la jornada amb el nostre company Guillem Pujà, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic. Guillem, bon dia! Mira, saps què podria dir? Bon dia. Què et passa avui, Guillem? Estàs... No passa res, home. Què va passar ahir amb el Barça? Què ho estàs preguntant, tu, ara? El que va passar ahir o el que va passar abans d'ahir? Perquè no t'entenc, no et sento gaire bé. Ahir... Del Barça o del Girona? No sé del que em parles. Fem un pack i parlem de tots dos, no? Vale, pues vinga, comencem? Comencem, va, vinga. Doncs mira, primer de tot, la meva més màxima felicitació a la Federació Espanyola de Futbol i a la Federació Espanyola d'Àrbits, perquè aquest cap de setmana han tingut un festival, ho han fet tan perfecte que se'n poden portar una medalla. Jo només demanaria, especialment no va ser el Girona, només demanaria que en aquests mundials que venen ara la selecció espanyola tingui els mateixos arbitratges que tenim aquests dos equips catalans. Que tinguin els mateixos arbitratges, perquè el que està passant en aquests moments, a part de ser una vergonya, és per no parlant. Per tant, avui no parlarem ni del Barça ni parlarem de l'Espanyol. Val més que parlem d'altres coses. I, per favor, doncs, que moltes felicitats a la Federació Espanyola i moltes felicitats als àrbits i tot el que vulguin i ja està. Aquesta és una. Una altra cosa que jo també m'agradaria preguntar avui, ja és una pregunta que jo faig, perquè és que la tinc de dins i no la puc pair, seria, m'agradaria saber qui paga el Bernabéu, perquè jo he estat buscant en el Google i em diuen que paga el senyor Florentino. I això no s'ho creu ningú. Jo ja crec que he comentat alguna vegada que aquests impostos de la llum que estem pagant, aquesta barbaritat de llum que estem pagant, jo crec que és per pagar el nostre Santiago Bernabéu. I ara ja canviem de tema i continuem doncs amb el futbol. Dani, molt emprenyat perquè l'Andorra ha perdut a casa amb el Deportivo de l'Alavés. Són coses que a mi me saben greu. Content perquè les Palmes ha pogut, això estem parlant de segona divisió, ha pogut guanyar el camp del Ponferradina i és líder, i també molt content perquè el Tenerife ha pogut guanyar el Granada i l'Eivissa Puret ha hagut de perdre el camp del Cartagena per 2-0. La segona divisió m'apassiona i tinc un carinyo especial que suposo que molta gent la té en aquests equips. A primera divisió parlarem que el Rayo Vallecano i el Getafe van empatar, el Rayo 0, Getafe 0. Ara d'aquí, quan tenim jugat l'altra vegada, tornaran a empatar 0 i ja es faran partit dels punts. De totes maneres, no ho fan bé, perquè si quan tornen a jugar tornen a empatar, només tenen dos punts cada un, en canvi si avui hagués guanyat un i l'altra vegada, l'altra volta hagués guanyat l'altra, en tindrien tres. Bueno, aquí s'ha equivocat. Aquí Girona Cádiz no en parlem. El València i l'Eix, doncs mira, el València va empatar amb l'Elche, Vull dir, dos, va ser un partit bastant entretingut, 2-2, un bon resultat. L'Elche, no tan bo pel Girona, perquè l'Elche està a la cua, però bueno, tot és de parla catalana. Tenim el Mallorca i el Sevilla. El Mallorca i el Sevilla. I l'Atlètic de Bilbao. L'Atlètic de Madrid, per mi, van ser dos partits calcats. Va marcar el Sevilla i va marcar l'Atlètic de Madrid. I el partit, a partir d'aquí, va ser atac sempre del Mallorca i sempre de l'Atlètic Club, és que me'ls he vist tots els partits, no? I va ser impossible poder fotre el gol a dins i poder entrar. Al final, 0-1 i 0-1, i resultats doncs, que afavoreixen bastant en el Sevilla i afavoreixen bastant en l'Atlètic de Madrid, en canvi, que estiguin una mica en el Mallorca i que estiguin una mica no bastant al Bilbao. I després tenim un Celta, Real Societat.
el Real Sociedad és un equip que va bastant bé, i va guanyar el camp del Celta, i l'Espanyol, home, l'Espanyol crec que ha començat a jugar a la Lliga, perquè ahir va fer un bon partit davant del Real Valladolid i va poder guanyar el partit per 1-0, més seriós, no? Pobrets, una mica d'ànimo ja els hi convé. En aquests els àrbits no li faran gaire res. Deixem-ho estar. Betis, Almeria, bon partit del Betis, 3-1, i això és més o menys el que ha sigut la Lliga d'aquesta setmana. Les Palmes va líder, Real Madrid i la Federació Espanyola i la Federació d'Àrbits també van líders, i el Barça, ja, de que ja no en parlem. I d'aquí 2 o 3 dies doncs, tornarem a començar una altra vegada i tornarem a tenir una lliga endavant entre el dimarts i el dimecres i el dijous, tornarem a tenir lliga, divendres i diumenge, i per allà esperant doncs, que comencin ja els Mundials i que Espanya tingui els mateixos arbitratges que tenim els equips de Girona i de Barcelona. Mm-hmm. Guillem, al final haurem de parlar de petanca. Sí, no, de petanca, no, sí, no sé, potser sí, haurem de parlar de petanca, perquè això és increïble. És qüestió, a veure, jo, Dani, quan miro un partit de futbol, vaig ser el Barça com el Girona, i, si, normalment si els fa aquest canal nou que hi ha, o de zona o alguna cosa així, és que és insuportable escoltar aquesta gent. I trec la veu i me'ls miro per mi tot sol i faig el resum jo tot sol. Quan miro que algun partit que no fa de font, pues, i em vull divertir, poso la copa. Poso la copa i aquesta és l'hòstia. Vull dir, és bon dros, tinc l'adro allà que no vegis. I ja m'ho passo bé. Però si hem de mirar un partit sèrio, pues, millor treu la veu perquè és horrible escoltar aquests partits. I ja et dic, si per exemple un Bilbao Sevilla, per exemple, un Bilbao Saragossa o el que sigui, doncs fots la copa i almenys tu passes bé i et diverteixes. Ara, escoltar un Barça-Madrid a la copa o un Girona-Rayo Vallecano a la copa, això és per morir-se, eh? Doncs Guillem, esperem que no em moris. No, home, no, vinga. Vinga. Ja et dic que no estic indignat, perquè jo tinc ja una certa edat, conec el futbol, l'he viscut molt, conec a tot Déu, hasta l'àrbit que arbitra avui en el Bernabéu, no el conec, i quan veig aquestes coses, pues, me fa... O sigui, és tan trist que ja torno a repetir, que primer, jo no sé per què els catalans van a la selecció espanyola, no acabo d'entendre, podria fer com les dones que dic que no es troben bé, i desitjo a la selecció espanyola que tingui els mateixos arbitratges que tenim els equips catalans. Bon dia a tothom i visca el futbol. Doncs vinga, Guillem, serà fins la propera setmana. Una abraçada a tots. Doncs bé, aquest ha estat el comentari del nostre company Guillem Plujà. Com sempre, un comentari, una visió particular sobre la jornada des de la mirada d'en Guillem Plujà. Nosaltres, amb el seu comentari, amb l'altra mirada de la jornada, posem punt i final al nostre programa d'avui. Us hem acompanyat des del punt horari de la 1 del migdia fins ara mateix. Rebin cordials salutacions de qui els ha parlat, un servidor, Dani Pagès. Dani Pagès i tot l'esport.